todos los que compartís esas pequeñas cosas. A todos los que tendéis una mano amiga. Riu, moda solidaria para gente con principios. Entendre els altres és entendre't a tu mateix. En Josep Jaume en sap molt d'això, ja que de ben jove es va preocupar d'aplicar-s'ho en tot allò que feia. Cada persona escull el camí que haurà de ser el seu destí per a la resta de la seva vida. Però hi ha moments en què la vida és la que et tria tu. Sí, som veí de Sant Boi, som nascut aquí, vaig fer tots els meus estudis primaris i mitjans secundaris aquí a Sant Boi i vaig viure aquí fins que tenia 34 anys. Jo el recordo força agradable. Vaig estudiar al Col·legi dels Salesians, el que era abans la primària, després el BUP i el COU el vaig fer al Col·legi Llor. Estava molt implicat en moviments de joventut, com el CAU, a l'època, i jo la recordo molt bé. La veritat és que recordo una molt bona infància. Crec que vaig tenir sort. Formació acadèmica vaig tenir un problema, és que vaig acabar el COU un any abans, perquè era un any més petit des de que vaig començar els meus estudis. Llavors, com que tenia 17 anys, no em van autoritzar de passar la selectivitat. Llavors vaig estar un any una mica desenxufat dels estudis, fent altres coses, i després vaig començar a enginyer tècnics agrònoms, que és el que em feia gràcia estudiar un any després, però aquell any de parèntesis em va matar i no vaig acabar la carrera. Després, per contra, vaig entrar a treballar en una entitat financera, en la qual sí que vaig fer un munt de cursos de gestió, d'anàlisi de risc, de personal, de tot el que vulguis. Què et diria de l'ésser humà? Que quan vol és molt bo i quan vol és molt mal parit. En resum, amb tot el que implica. Home, jo crec que, no sé, la realitat actual ens demostra que hi ha moltíssimes coses que s'han de canviar. No sé, clar, jo fa molts anys que sóc a fora, amb la qual cosa doncs, tampoc no puc dir com funciona. Pel que vaig veient, en èpoques de bonança la integració es fa més fàcilment, en èpoques de deterioració econòmica o de crisi, com són les èpoques actuals, la integració és més difícil, perquè la gent té el sentiment de que els de fora ens estan fotent la feina, etc., amb la qual cosa doncs, això complica la integració. No? Però quan veus que la majoria d'aquestes minories viuen concentrats en alguns barris, viuen concentrats en algunes zones de les grans ciutats o dels pobles als voltants o on sigui, et preguntes fins a quin punt la integració ha estat completa i ha estat reeixida. No? Jo crec que sí, perquè a força d'escoltar els altres, per entendre'ls has d'escoltar. Has de fer l'esforç d'escoltar i d'entendre el que t'estan dient. I el fet d'escoltar i d'entendre et fa posar-te moltes preguntes, moltes qüestions sobre tu mateix, amb la qual cosa també t'ajuda a entendre't millor tu mateix. Jo crec que l'únic que passa és que el que has volgut de jove, de molt jove, doncs va insistint, la veueta va sortint, fins que al final del que abans era la teva devoció en fas la teva professió. És així de senzill. Vull dir, sí, crec que la vida, quan realment vols molt una cosa, més tard o més d'hora l'has d'acabar realitzant. La meva devoció remunta quan estava als Salesians i me'n recordo que venien missioners a explicar-nos en aquella època la cooperació era algú molt, molt incipient. T'estic parlant dels anys, de principis dels anys 70 o de mitjans dels 70, amb la qual cosa doncs, venien els missioners t'explicant tot el que estaven fent sobre el terreny per contribuir a millorar un xic la vida de les comunitats on estaven, i això per mi sempre era un cuquet, no? Que em deia, hòstia, a mi m'agradaria fer-ho, i aquest cuquet ja no me'l vaig treure de sobre. Després vaig fer algunes proves així de més curta durada, a Kènia, a l'Amazònia, etc. Però el cuquet el segueixes tenint, i al final, el 95, vaig conèixer un capellà senegalès, sí, a través d'amics comuns, amb una de les associacions, amb l'associació Tothom, en aquell moment, en la que treballava aquí, en la que col·laborava aquí en el meu temps lliure, li vam començar a finançar projectes. El 97 vaig baixar, durant vacances professionals, vaig baixar allà baix per aviam els projectes que ja estaven finançant, com anaven i tot plegat, i bueno, i veus el potencial de la zona i les idees que ell té al cap, etc., i dius, bueno, doncs mira, ja et surt. El cuquet que tenies a dins, diguem-ne, ja explota, i llavors sí que ho tens clar, no? De cop i volta tens clar que és allà on vols anar i que és la feina que vols fer. O sigui, no,
no va ser, vaig marxar amb 34 anys, i sempre tenia claríssim que no era marxar per marxar, vull dir, que no era perquè no estàs bé aquí que vols marxar, no? I al contrari, aquí estava força bé, però sí que tenia el cuquet de fer-ho quan sortís alguna cosa que realment em motivés, no? Que realment em digués, hòstia, aquesta és la teva. I va sortir. La més dura ha estat amb un dels projectes, amb un dels programes, diguem-ne, que hem portat a terme, que és una granja prou potent, on es fa agricultura, on es fa ramaderia i també es fa formació de joves, i que hem traversat una crisi econòmica molt forta i que ens ha fet patir molt. Jo diria que aquesta és la pitjor experiència de moment. Un dels dies més feliços des que estic allà és el dia que em vaig casar, no només pel fet del casament, sinó per tota la festa que va haver-hi al voltant, no? Amb la gent d'allà, amb gent d'aquí que va venir. Va ser un dia d'una joia col·lectiva i d'una barreja de gent, d'una barreja de cultura brutal. Brutal. Molt bé. Que Sumei, de fet, és la salutació habitual de l'ètnia Diolà, on estem nosaltres, la regió de la Basques Amans, o regió de Ziguinchor oficialment, que està al sud del Senegal, a la frontera amb Guinea-Bissau. La llengua, els diolars tenen la llengua, que és el diolà, la seva llengua, i quan es saluden es diuen Kasumei. Llavors, Kasumei una mica és com la pau sigui en tu, ve a significar més o menys això. La fundació, l'objectiu que té la fundació aquí és donar suport a projectes a l'Àfrica. I de moment han començat per donar suport a projectes que tira endavant, que du a terme les estructures locals que hem constituït allà baix, que són l'associació CEPES d'un costat i el CEPES d'Ambereng d'un altre. Satisfacció, jo diria que és el fet d'haver contribuït un xic, encara que sigui un xic, a millorar un xic, també, a millorar una mica les condicions de vida de molta gent allà baix. I crec que això és una satisfacció personal. Es va començar de zero. Quan vaig arribar no tenien cap tipus de projecte, cap tipus de suport, cap tipus de mitjà, i amb el temps s'han pogut realitzar gairebé 600 projectes, s'ha pogut crear molta mà d'obra, ja sigui en contracte, a ple temps, diguem-ne, o ja sigui a temps parcial, s'ha pogut facilitar l'accés a l'aigua potable de no poca gent, s'ha pogut facilitar l'accés a l'escola o a la salut de no poca gent, l'accés a un sostre de no poca gent, i això és una satisfacció. El fet d'haver començat de 0-0-0 i amb 13 anys haver aconseguit bastantes coses. Vols dir el món occidental? Sí. No. Tal com està ara, no. Tal com està ara, no. Per mi s'està en un moment en què amb l'excusa de la crisi s'està canviant totalment el model social, s'està passant un model molt més anglosaxó i molt més allunyat del model europeu estàndard que coneixíem de defensa dels drets de les persones, de societat del benestar, etc. S'està aprofitant la crisi per desmantellar tot un model i passar a un altre model que és una mica campi qui pugui, no? Que s'han fet excessos? Evidentment, tothom els ha fet, els banquers i els polítics i la gent de peu. Tothom els ha fet perquè tothom s'ha deixat emportar per una època de bonança que al final s'ha demostrat que era una falsa bonança, no? Però jo crec que la societat actual i l'època actual ens ho està demostrant, hi ha moltíssimes coses a canviar perquè si no ens acabarà petant a les mans. Molt més just. I quan dic justícia, clar, el fet de dir molt més just implica més igualtat, implica una distribució de riqueses més equitativa. No vull dir que no hi hagin, ja no parlo d'emprenedors, sinó d'empresaris, que no hi hagin empresaris, que no hi hagi gent més rica que els altres. No, vull dir, jo crec que cadascú ha de fer la seva vida com més li sembli, però sempre respectant els altres, no? Però sí que ha d'haver-hi una certa redistribució de riquesa. Una mica on l'estat de benestar que durant molts anys hem pogut viure a Europa i que ara s'està desmantellant, no? Llavors, crec que el món, sobretot, ha de ser just. A curt terme sí que m'agradaria, perquè és algo que en té molt acord, que aquesta granja, diguem-ne, que vam muntar, que se'n surti d'una vegada, que surti d'aquesta crisi que passem des d'ara fa un parell d'anys, perquè és un projecte en el que he invertit molt de sang, suor i llàgrimes, com es sol dir, i que dona mà d'obra a molta gent, que està formant molts joves, etc. Això a curt terme. A mitjà terme, que la situació econòmica general, la situació social general, ja sigui allà baix, perquè allà baix també patim la crisi d'aquí, o sigui que, o aquí dalt, el món occidental, es vagi encarrilant i puguem sortir-ne i puguem construir una societat que sigui millor que el que estem vivint en aquests moments, ja no sé si serà millor o igual que la que teníem fa 10 anys enrere, però almenys millor que la que tenim en aquests moments, i a llarg terme, doncs que entre uns i altres contribuïm a fer un món millor. En acabar la nostra entrevista vam entendre en Josep. Ell ens parlava de principis, d'il·lusions, de ganes d'ajudar els altres. L'adaptació a un nou territori no va ser fàcil.
però el seu esperit va guanyar. Oferir molt a canvi d'un somriure de satisfacció i agraïment.